Hola nois, com esteu? Avui tinc notícies molt emocionants perquè ja he tret el meu podcast, ja el podeu trobar, us deixaré els enllaços aquí sota i res, us en vull parlar una miqueta i també demanar-vos quins temes us interessen, d'acord? Vinga, doncs, si voleu podeu activar els subtítols i som-hi! Doncs la veritat és que ara que fa un temps que escolto podcast per aprendre suec, em van venir moltes ganes de començar el meu propi podcast. És més fàcil que enregistrar vídeos, la veritat, perquè no has de mirar tantes coses, no? I és tot més senzill. I a part em sembla com que està molt bé, penso que és un complement i també com que he vist que hi ha molt interès per la llengua catalana, he pensat que el podcast el faig en català. Llavors, bàsicament us deixaré els enllaços aquí sota i espero que us agradi. Una cosa que m'encantaria si em podeu dir «Ei, Laura, mira, aquest tema m'interessaria molt», o «Aquest altre tema està molt bé», o «Mira, he escoltat els primers episodis i sí, estan bé, però podries fer això i allò», i per millorar-los. Llavors, jo per part meva, sí, encantada de rebre els vostres comentaris i recomanacions i idees, perquè això fa que sigui molt més ric i molt més interactiu. Perquè si no sóc jo fent coses i si ningú em diu res, jo vaig fent. I sí, hi ha temes que m'agradaria tractar, que sí, ja tinc alguns episodis fets, i bàsicament la idea del podcast és que faré un episodi per setmana. O sigui, ara al començament he fet diversos episodis de cop, però no serà el que faré sempre perquè és massa, o sigui, no tinc prou temps per fer-ho així. Però vaig pensar que al principi estaria bé començar amb força i així, si algú troba el podcast, ja pot escoltar uns quants episodis i trobo que està bé, sí. Molt bé. Llavors tinc ja també ja fetes algunes transcripcions i m'agradaria fer un format pels Patreons. Llavors, alguns de vosaltres sou Patreons, però molts de vosaltres no, i penso que és una feina afegida, o sigui, jo el podcast el faig gratuït, però fer les transcripcions és feina. Vull dir que és temps i tot això que faig és feina i tampoc ho cobro, però em refereixo que si algú vol les transcripcions sí que penso que hauria de ser a partir d'una donació a Patreon perquè és feina. Sí. Llavors us ho agrairia de debò i si dieu, ostres Laura, mira, jo no vull tenir les transcripcions però m'agrada molt el teu podcast, podeu dir, doncs mira, em faig Patreon per €1, és que és €1 al mes. Llavors, per vosaltres potser no és res, però per mi tot suma. Llavors va bé per si, no sé, algun dia vull comprar una altra càmera o no sé, o coses, no? Per poder millorar. Per exemple, ara fa uns mesos vaig fer-me fer un logotip o llavors un vídeo pel logotip, no? Jo no sóc dissenyadora, però és veritat que, clar, això del canal i del podcast és tot... Ho faig per amor a l'art, diguem-ne, però també és veritat que va bé si no m'hi he de gastar diners. Però vaja, com vulgueu. Llavors espero que us agradi el podcast, espero que estigui bé i res, espero que creixi també molt. Ara fa 2 anys que vaig començar a YouTube i ara començo el podcast i vés a saber on ens portarà tot això. I la veritat és que em fa il·lusió perquè és com tenir... Per exemple, el canal és com tenir el teu propi programa de televisió i el podcast és com tenir el teu propi programa de ràdio. Llavors jo faig el que vull i ningú em diu què haig de fer, però també és veritat que m'agrada saber què en pensa la gent i si hi ha coses que puc millorar, jo encantada de la vida. Llavors vull dir que això està bé la interacció i el que em dieu sempre em fa il·lusió. Moltes vegades són comentaris positius, però també de vegades hi ha consells i comentaris constructius i la veritat és que també em van molt bé. Sí. Perfecte. Doncs res, un vídeo curtet, aneu a escoltar el podcast i ja em direu què us sembla. I moltes gràcies als meus patrons. D'acord, perfecte. Doncs bé, fins aviat. Adeu, vagi bé.